Prenem la paraula i avui ho fem de la mà d'una persona que té allò que anomenaríem un caràcter rebel des de ben menut. Ell és Txema Benau. Txema, benvingut al programa. Moltes gràcies. Així estem a veure el que passa. I dic que tens un caràcter rebel perquè sempre has anat contracorrent en moltes coses i el que es tracta en este programa és que vaig passant per així la gent d'Alfafar que té alguna cosa que dir, alguna cosa que ell fa, i en el teu cas, com a artista, volem conèixer les facetes, perquè no és una, és diverses facetes teues com a artista. Primer, anem a endinsar-nos. Tu eres ebanista de professió. Conta'ns tota la teua, breument, la teua trajectòria de professional. Bueno, doncs això, soc ebanista des de tota la vida i ahí s'acaba. I per l'altre costat, sempre he tingut inquietuds artístiques des de xicotet i m'he ficat en tots els líos possibles i més, com a repte. Quan parlàvem, Txema, del teu caràcter rebel, no? És que tu, fins i tot com a anècdotes, no? T'han expulsat, no? d'alguna acadèmia. Contes, perquè la gent això no ho sap. Sí, no. A veure, jo me ficava mateix en classes de pintura, anava a classes particulars, perquè en Belles Arts ania a fer l'examen, no me quadrava molt l'examen i no el fiu. Mal sí, t'entregui l'última fulla que era de dibuix i el resto no el fiu, ja dic. Y ya está. No me interesa. Entonces me fiqué per lo privat, en clases, en una galería en la trastienda y tal y cual, pero yo allí volia fer pràcticament el que volia. Jo havia tingut ja un mestre des de xicotet, d'ací del poble, Cubel Abril, un gran pintor i millor mestre. I entonces jo ja dibuix, el manejava i volia passar a un nivell més. Clar, tu quan entres en aquestes classes, el primer que te fan és donar-te un carboncillo i estar fent línies 2 setmanes. Després passes al dibuix, després passes als bodegons. Jo això no volia. Jo volia ja començar a crear. Directament eres crear. Jo volia crear. Claro, això portava un conflicte entre els professors i jo que no... I acabàvem com a palos, I n'hi ha una altra anècdota, no?, que contes, que és que va ser... t'expulsen, abandones, però després te seleccionen per a un concurs. Sí, en Vallduxó, crec que segué. En un concurs de Vallduxó presenté un quadre o dos, i un d'ells segué seleccionat, i fan una exposició en tots els seleccionats, i després d'ahir premien el primer, el segon i el tercer. I coincidí que estaven penjats el meu quadre i al costat, com a seleccionat, el quadre del professor que m'havia expulsat. Bueno, pues no series tan roïn, no?, quan està el professor i l'alumne expulsat junts. No me considere bon pintor. La veritat que no. Considere que uno té que saber les armes que té i saber utilitzar-les. I per què, d'on te ve aquesta il·lusió, aquesta qüestió innata de la pintura? Perquè tu, vale que has anat a classes particulars i el que tu ens contes, però te veu d'algun lloc, és a dir, on naix espontàniament? Res, espontàniament. Jo ni en la família, ni el tema artístic en la família, però en res. El més acostat és Javi, el saxofó, que és parent meu, de lluny. Però de família res. Des de xicotet sí que el dibuix se la maneja prou bé i m'agradava, sempre estava dibuixant i punto, i a partir d'ahí. També m'agrada contar històries. Entonces, de xicotet, el millor que fas contar històries és dibuixant. I jo sóc un contador d'històries, més que un artista, que un pintor. Simplement agarrava el tema de la pintura per contar una història. I de hecho els quadros que jo faig, que són un realisme així un poc raro, no pinte ni bodegons ni paisatges, sempre pinte una història. Sí, perquè he vist alguna coseta teua i és una realitat fantasiosa. Exacte, el realisme màgic que li dic jo. Sí, ahí n'hi ha una història a ficar i la gent ho nota, la gent sap que ahí n'hi ha una història i se para davant del quadre.
encara que no estigui ben pintat, perquè potser a la dreta i a l'esquerra, quan t'he exposat en Galeria de València, la qualitat artística del de la dreta i de l'esquerra superava la meua. Sin embargo, la gent estava 3 minuts en el quadre al costat, passava el meu i estava 10 minuts mirant-lo. Perquè, vull que això no se nota que n'hi ha alguna cosa, una història que la gent intenta... Sí. Una història que contar. I t'aficiones també estudis, sobretot els dissabtes, fora faena, a fer audiovisuals en una acadèmia a València. Per contar història. Sempre contant històries. Sempre contant història. El teu és una història. El meu és una història. Per contar història, pues jo volia també, el cine també m'agradava, simplement que quan jo era xicotet el tema d'audiovisuals tenies que anar-te'n fora. I jo pues, ja des de 13 anys estava treballant i no volia tampoc trencar la marxa de la meva família perquè el meu pare tenia fàbrica, jo estava allí ja d'encarregadet, des de ben sol. I era molt difícil i sempre m'ha agradat el cine. Y entonces ho deixi. Sin embargo, pues ya cuando era un poco más mayor, la curiosidad sempre m'anava... Una pregunta, Xema, fora de context, val? Fora de context. Com ha canviat la vida d'Alfafar i d'estos pobles de Sedaví, de Benetússer, a nivell de la fusteria, no? Perquè va haver uns anys que... vaja, que jo crec que parles i tot el món tenia fàbrica, tot el món era fabricant. Com ha canviat la vida? No, la vida, el tema està desaparegut completament. Antes les fabriquetes estaven dins del poble mateix, dins del poble, casa sí, casa no, era o marqueteria, o tallista, o una fabriqueta de cuines, o inclús una fabriqueta de mobles. I a part dels polígonos, ara completament està arrasat, no n'hi ha res. Continuem en aquestes anècdotes que ens du el bon amic Xema Benau. N'hi ha un famós pintor i cartelista que és Juan Reus, que té un afer, això se diu així, un afer en Turo. Què passa? No, estava jo estudiant allí en el barri del Carmen, en una galeria, i anàvem a la trastienda 5 o 6, allí passàvem els pintors, ens donaven xarles, ens dient secretets i tal, i Juan Reus sempre era prou habitual allí. Jo pintava còpies y se subastaban en Zumenches, las copias que yo pintaba, y me traía pues sus dineros para material y para... Entonces un día copié un Rembrandt, era un xicotet, era un retratet, y l'embelleren i tot, i vingué Juan Reus i el professor, mira, Juan, el chaval lo que ha pintado. I digué Juan Reus que això no ho havia pintat jo, que això era una làmina que l'havien vernissat per damunt, l'havien pegat una passaeta per damunt, en vernís i tal i qual, l'havien embellit. Claro, el professor digué, no, home, que jo estava davant i el tio que no. I agarrar un bisturí o una cuchilla o algo, no sé exactament, i es començar a foradar-lo. Claro, jo era un crio de, crec que tindria 17 anys i no li votara, o haguera votat. L'haguera parat la maneta i haguera dit, primer pagamelo i després me'l forades. Te'l forades. I me'l feies començar a rascar, me feu un boquet aixina, però el paper no és què. Però, sin embargo, ell se n'anà convençut de que era una làmina. Ell, cabut, se n'anà convençut. Jo me quedé sense quadro. Sí, perquè no el pogués subhastar. No, claro, ni subhastar, ni vendre, ni res, acabaven el fer-me el quadro. A partir d'ahí, pues, quan ell venia, jo com a rebelde que soc, jo me n'eixia. Me n'anava al bar del costat a fer un cafè en companyia d'un mimo i un nou vestit de Charlotte, perquè allò, en aquella època, el barri del Carmen era espectacular. I ja quan ella acabava tornava a entrar. És que estem parlant d'un ambient, no? És a dir, classes en la trastienda, pintors que passen donen xarles, teneixes fora a fer-te un cafè, un mimo... Sí, Charlotte, una vestida de Charlotte. La faràndula, vamos, 100%, el barri del Carmen de vell sabor, de vell sabor, d'antes, de vell sabor. Anem a parlar un poquet de trajectòria pictòrica en els llocs on has exposat o sobretot perquè exposes en la Vall d'Uxó, però després el que sí que fas és exposicions tant en solitari com en companyia a les festes de Sedaví, les festes d'Alfafar, no? Sí, jo sempre he sigut molt discret, anònim sempre, a mi no m'agrada mai. I jo ja pintava des de xicotet, ja tenia quadros, pintava tal i qual, i ningú ho sabia, ni els meus amics, no ho sabia ningú. I entonces
En la falla de la fila vingué i me digué el president que si podia fer un cartel, que havia un concurs de cartells de falles i fer un cartel. Guanyàrem el primer premi del cartel ixe i entonces crec que era el alcalde, no me recordo quin alcalde, i me proposà fer una exposició. Segué ella, Emilio, l'últim any. Emilio me proposà fer una exposició en el poble i jo dic, home, pues ara tindré que... I a raïs d'ahir és on se dispara tot. Del Fafar, que passava un muntó de gent en l'exposició esta, després me convidaren a les festes de Sedaví i d'ahir ja passé a València, a les galeries de València. Anem a deixar el tema pictòric i anem a endinsar-nos en el tema faller, perquè tu també t'has escabussat, no?, d'alguna manera en les falles. En 2002 crees un decorat com a primera coseta, no?, que fas. Sí, en Sueca, sí. En Sueca sí. Un decorat costumista, sí, a més era enorme, no? Era enorme. I després en les llums apagades, que això no t'ho comenté, en les llums apagades era un quadre, quan les ensenien era un altre. Les llums apagades era un dibuix fet en pintura d'esta que brilla, i eren les torres errants, el Micalet, i després quan s'encenien les llums era el quadre de costumbrista, de gent fent paella, cavalls, això, però tot en el meu estil de fantasia. I t'atreveixes en 2012 a fer falla. Sí. A fer falla, bueno, i dius, i per què no? Claro que sí, no? Sí. Així, a la meva dona quasi me tiré de casa, però no tenia ni idea de fer falles, Vull dir que jo no sabia ni el cartó pedra lo que era. Entonces, res, tinc que averiguar això com anava, tal i qual, i farem una falleta. Me passí de falleta i tingueren que muntar-la en l'avenida de Reyes Catòlicos. Sí, perquè no cabia Perquè no cabia en els 4 cantons de la fila, no cabia. Estem parlant de la falla a la fila, no? Sí, i tingueren que muntar-la en Reyes Catòlicos, perquè era massa gran. I a partir d'ahí ja se munta ahí? No, segueix anys. Ah, vale, torna. Després torna altra volta. Bueno, pues tenen la possibilitat de tindre un lloc més ampli si te contraten d'artista. Sí, no, ara sí, ara com ja tenim el pàrquing de davant, ja muntem carpa i la falla ahí en el pàrquing. Molt bé, i després també has fet el muntatge de la falla infantil en 2014, sí, el segon premi, i se segue bona també. Ingent i Gràcia, vull dir que al final... I se segue bona, perquè això la fiu en el comedor de ma casa. A veure, després vols que la teua dona no te digui? Sí, un any en la falleta en el comedor, vull dir el comedor, vivíem en una planta baixa, en una casa, i un dia, claro, jo treballava en hivern, costa molt de secar el cartó pedra i tot, i jo l'acostava a la ximenea, i un dia l'acostí massa, se pega foc, i anava tot. Molt bé, després una altra afició dins un poc relacionada en tot això, no?, del cartó pedra i d'esmoles i tal, és els muntatges de pessebres, però vaja, que no són menuts, és a dir, a lo bèstia. Sí, claro, per supuesto. Si s'ha de fer, se fa. Sí, hay que ir. Claro, fer per res no val la pena, això. Sí, per anar, no. Sí, tot això seria un desafío, una tonteria. Uns xicons de la falla feren un Belén. El feren grandet, tal i qual, els xicons feren el que pogueren, i vingué una altra falla que és belenistes, completament, i això tenen figures grandíssimes, molt ben treballat, una belenista, és guanyar, i agarren tal desil·lusió que jo digui, l'any que ve guanyem. Vosaltres tranquils que l'any que ve guanyem. I l'any següent m'ho recordaren, i entonces farem el Belén nosaltres. Dic, això és fàcil, si anem, ara se fica en la pel·lícula Ben-Hur, agarrem un tros i el fiquem ahí, i farem això. Media 20 metres quadrats, en figuretes de xinos, cascades, reixos que passaven per baix de les cascades, barcos. No estava ben treballat, però és el que jo te comente, que hi ha que saber les armes que tens. I eren figuretes de xinos contra figures de Belén. Però, claro, jo jugava en el xoc. Jo sabia que la meva arma era, quan entrava el xorat, diguera, ostres. I jugava en ixa, perquè després si se parava a mirar l'acabat i tot, no era ni punt de comparació. I jugarem en ixa arma i guanyarem el primer premi. I a partir d'ahí, pues, tornarem a repetir, no sé si són 3 o 4, i després ja m'ho deixé. I ara ho continuen a 3 persones que ho fan molt bé també, i segueixen guanyant.
Molt bé, i seguim el camí perquè és un camí apassionant per descobrir, perquè jo estic enduent-me moltes sorpreses al conèixer a Txema Benau. Evidentment, havíem comentat que estudiaves els dissabtes audiovisuals i que tenies ahir dins aquesta coseta, no?, de fer alguna cosa. Hasta que dic, bueno, pues vaig a fer-la perquè ja que he estudiat un poquet i tinc un poc d'idea, doncs anem. Conta'm, com te decideixes a fer alguna cosa d'aquestes? Pues tot és començar en un xicón de la Falla, també li agrada molt el tema de l'ordenador. Eixa falla és perillosa, ja ho dic jo, perquè No, sí. Eixa falla és perillosa. Eixa falla és perillosa. A mi me diuen que no tinc que pensar. Tu executar i prou. Tu no penses perquè saps que cada que penses és per donar feina a tots. Entonces, un xicón me digué que hi podia un programa, podien fer una espècie de cortet, tal i qual, que ell s'encarregava del programa i tal i qual. I jo dic, hòstia, això pot ser, ara, perquè jo en la meva època de programes res. En la meva època era en vídeos i juntant-ho i entonces... Claro, a partir d'ahí, pues digo, pues anem a fer un cortet, encara que sigui xicotet, per la presentació de bocetos, i farem una història. Una història. Se passaren, durava 40 minuts també. I ja li pillé jo el gustillo i digo, això pot eixir bé. Això, si se treballa bé, se pot, dins dels mitjos que tenim, claro, i la tecnologia que tenim i tot, i repetirem després. I ahí va todo. I repetireu en una època ruïn. Buah. Sí. Perquè repetiu en pandèmia. En pandèmia, sí. Vale, com tenim que estar a casa, no estem a casa, anem i fem cine. Sí, más o menos, sí. Això és un poc el fil conductor. Sí, també és, però la culpa no és meua. La culpa són dels que me seguixen. De falleros. Ells me seguixen. Jo dic au i tots diuen au. Au, claro. No, meua, jo proposo, ells, si me digueren no, pues entonces yo estaría quietet. Claro. Pero como enseguida van, los locos encantadores que estic jo. Sí. En pandèmia, sí, quan estaven confinats, pues conseguí un programa perquè volia mesclar-ho jo, per fer jo... I estudié el programa, deprengui, torné a remesclar la pel·lícula esta i escrigui el guió d'una pel·lícula. La meva idea era que durara una horeta i quart, una horeta i 20 minuts. Me se'n anà la maneta i dura 2 hores i quart. A mi sempre me se'n va la maneta. Bueno, se te'n va la mà i sí que conten històries, no?, de la gravació, de qui apareix ahí, és a dir, un poc sense desvelar la trama, perquè també dic, ficarem la pel·lícula perquè la gent de la Falla d'alguna manera també veja aquest resultat i que també han sigut protagonistes en la pel·lícula. No, de la Falla no, de les Falles. De les Falles, sí, perdó, de les Falles. Sí, jo ahí ja per totes. Ahí ja m'anaré jo, m'envalentoné i toquia a tots els presidents que si volien participar i si algun fallero volia, i ahí n'hi ha gent del pensat i fer, de l'amistat, n'hi ha de tots els puestos. Totes les falles juntes entrarem. Més de 70 persones apareixen. I crec que algun dia l'autoritat municipal prende part, crec. Sí, i un dia de tormenta, un 25 de setembre, que no me s'olvidarà, que sigui una de les tormentes més grans que n'hi ha en València. Així caigueren pedres i nosaltres estàvem en la playa del Marí de Barraquetes per gravar a les 10. I en els ordenadors miràvem la tormenta com anava i mos anava rodejant, i era de dia, i se feia de dia completament. La xicona, la protagonista, tenia por a la tormenta i estava amagada dins de la furgona, que no volia baixar. Total, que al final, calmar allí, pogueren rodar, perquè mos donava por per les bateries i les càmeres, se fiquem a rodar. Acabem a les 5:30 del matí de rodar. I nosaltres, l'escena era que crucem el pont en un caixó que portem de metal en el botín, que se supon que crucem el pont i conforme anàvem cruzant l'escena anaven tots els materials, tots els focus, totes les bateries anaven canviant-ho. Entonces estàvem a l'altre costat del riu i la furgona estava a l'altre. I dic, per portar els trastos, aneu, pegueu la volteta vosaltres a la furgoneta i venim i carreguem per així. Nosaltres se ho anem acostant. Ahí se'n van dos artistes. Anaven vestits, uno de retor i altre d'italià, tot engominat. Baixia un playboy italià, agarren la furgoneta i se'n van. Nosaltres es comença un passeig de madera i tot que havien llevat, el tornem a ficar al puesto, desmuntem les carpes, ho acostem tot per carregar i ahí no apareixia ni Cristo.
Y yo digo, bueno, el móvil no tenía batería y una chicona, digo, tengo un mensaje de Torés, el chicón que andaba de retorn. Dic, ai, va, li toque. I li toque. I li dic, va, o qué, que la gente sona, sí, que ya son casi las 6. Y dice, estamos aquí con la Guardia Civil que nos ha parado. Pero ese chicón es un cachondeo puro. Y yo no m'ho cregui. I jo dic, deixa d'idiotades i vine per acá, sí. En veritat, lo que havia passat és que allí havia molts robos en els invernaderos del Marell i la Guàrdia Civil estava al quite a veure, sabien que anaven en una furgoneta blanca i aparegueren estos dos per allí. Se cruzava un cotxe davant, un aterraere, els municipals aparegueren també, en focos els alumbraren i apareixeren uno de retorn i l'altre d'italià. Sí, la veritat és que... De manera la documentació, sí, ni documentació de furgoneta ni documentació d'ells. És que la veritat és que l'escena és per haver-la gravat. El guardia civil se fica nervioset y dice, a ver, me estáis tomando el pelo, un tío vestido de cura sin documentación, aquel que no sé ni de qué coño va, encima me estáis diciendo que estáis grabando una película a las 6 de la mañana. Sí. Claro, entonces me ve que apareix tota la cabalgata per el caminet, la furgoneta, escoltada per llums blaves a ensenyar-los el permís, perquè nosaltres teníem permís per gravar, perquè mos deixaren estar, o si no, el Playboy italià i el retor acaben... En el quartelillo. Molt bé. Com bé hem dit al principi de la entrevista, eres una persona d'històries i hem estat així contant històries. Hem estat contant històries i jo voldria saber quin és el projecte que estàs ara. Ara estem... Perquè tu no te vas a parar fent esquelets de... No, ni sentar tampoc. Jo ni sentar tampoc. Jo la meva dona la veig. Me la cruz de vez en quan per l'escala, ahí en casa, entre la faena d'ella i la meva... Molt bé, molt bé. No, el projecte ara és voler superar esta pel·lícula que se va emitir ara. Volem superar-la en qualitat tècnica, ja anem aconseguint el sonido per separat, il·luminació i qualitat artística. I més treballadeta, un guió més quadrat. Sí, volem superar esta... Continues pintant? Ara de moment no. No me dona pa més. No me dona temps. I continues sent faller? Sí. Això sí, per favor. Sí. Això no... El que és faller és tota la vida. Ahí no n'hi ha disputa possible. Molt bé. I què t'agradaria, a més d'això que és este projecte, t'agradaria fer alguna cosa artísticament? Home, a mi me falta la música encara, Bueno. Solo que esa me la reserve para quan me jubile. Vale, perfecte. Jo ho tinc apalabrat perquè quan me jubile en l'asilo, que me vaig donant classes, un amic que és músic, i jo a canvi li donaré classes de pintura, de lo que sí. Sí. Molt bé. Txema Benau, artista rebel, persona inconformista. T'hem conegut la teua faceta personal. Ha sigut un plaer que estiguis sentat així en el nostre plató i el que em fa falta és gent aixina, gent que siga activa i que doni a conèixer totes les facetes que, en el teu cas artística, però tot allò que faça de bé i sobretot de bé per al poble. Gràcies, Txema. Moltes gràcies a vostè. I ja ho saben, així tenen a Txema Benau, l'han conegut, de vegades el creuaran per el carrer i no sabran qui és. Doncs bueno, així, si este programa val per a conèixer-lo més, haurem fet alguna cosa bo.